Nosaltres hem construït les cel·les, hem quadriculat l'espai comú, hem imposat normes, lleis, tot pensant amb la ment, pensant i pensant, pensant i pensant, hem quadriculat el món, hem sotmès a lleis, i hem construït un gruixut mur de mentides. En sabrem sortir? Sabrem ser sincers algun dia? Algun dia sabrem respirar? Sabrem ser lliures? Com les taques? O haurem de mirar la realitat a través dels barrots? No ens hagués sigut més fàcil créixer lliures, créixer salvatges, com un arbre, sentint la llum, sentint el pas del temps, creixent lliure, amb les arrels clavades, al terra, lliure i feliç, a mercè del vent. Nosaltres hem escollit. Hem escollit. I què hem escollit? Res més que les reixes. Però de vegades, entre aquesta, diríem, lletjó, la vida salvatge no es pot reprimir. I encara, entremig d'això, algú brota, com les flors, ens diuen malalts, perquè brotem.